Bona tarda, jo soc el David Canyo, que soc el portaveu de la IAC, Intersindical Alternativa de Catalunya, que com bé sabeu és una confederació sindical que està formada per diferents sindicats, l'ULCEC-ESTES, que és el sindicat majoritari d'Educació, IACATAC, el sindicat majoritari de l'Administració, el SCAU, que amb forta presència a les universitats catalanes, i l'FTC, amb forta presència al món del treball, sobretot a indústries i a sanitat. I l'Islam Alcalà, que és del sindicat FTC. Llavors hem convocat aquesta roda de premsa perquè trobàvem que era un moment important, ja que per una banda tenim una sèrie de companys que estan navegant a Magaza, embarcats amb la Global Summit Flotilla, i per altra banda hi ha convocades les accions de suport si en el cas que salti la flotilla, la manifestació convocada que ja estem donant suport i que ja estem treballant aquest 4 d'octubre, que esperem que sigui la manifestació més gran de suport a Palestina que s'hagi fet mai a Catalunya. I després també volíem aprofitar aquesta roda de premsa per comunicar-vos que hem convocat vaga general de 24 hores per al dia 15 d'octubre, aprofitant una mica i donant resposta a la crida que ens van fer les diferents organitzacions i entitats de suport al poble palestí. Ells demanaven que hi hagués una convocatòria de vaga general i nosaltres, donant aquesta resposta, hem decidit convocar una vaga de 24 hores juntament amb el sindicat PSC, també donant seguiment a les diferents vagues que també estan convocades als altres pobles de l'estat espanyol. En aquests moments hi ha vagues convocades a Galícia, al País Valencià, a Euskal Herria, a Andalusia, al SAT, i bé, nosaltres també volíem comunicar que l'havíem convocat, l'havíem previsat aquí. També volíem dir que nosaltres, la IAC, portem anys molt vinculats amb la lluita pel poble palestí perquè pugui tirar endavant el seu dret a l'autodeterminació. Hem tingut diferents companys que s'han embarcat en altres flotilles i aquesta vegada vam prendre la determinació en què havíem de fer efectiu allò que no estaven fent els governs, que era obrir un corredor d'ajuda humanitària, i per aquest motiu hi van posar tots els esforços materials, humans i també econòmics perquè això es pogués dur a terme. Ja sabeu que és un company del nostre sindicat, el Saif Abugashev, que és el coordinador europeu de la Global Summit Flotilla. Sabeu que a la IAC també hem intentat aportar el màxim també de dispositius per poder tenir el finançament necessari per poder dur a terme aquesta acció humanitària. I en aquests moments també tenim a l'Edu Lucas i a la Masmi, que són dues companyes del sindicat, que també en aquests moments estan embarcades a l'Albaixira d'Ara. També parlant amb ells, dir-vos això, que estan ja a l'últim tram, estan a menys de 100 milles de l'arribada a Gaza. Ells tenen com tota la determinació per acabar arribant i acabar obrint aquest corredor d'ajuda humanitària. És cert que hi ha hagut diferents amenaces per part del govern d'Israel amenaçant a la flotilla per intentar frustrar aquesta missió, des de guerra psicològica com ha passat aquestes últimes nits, fent sobrevolar drons aquesta última nit ja a través de vaixells militars, de submarins envoltant els vaixells, també amenaçant, marcant una zona límit en què no es podia superar aquesta zona i que si ho feien s'atenessin a les conseqüències, i també per altra banda amb amenaces d'aplicacions de lleis antiterroristes. Malgrat això, dir-vos que els companys, tots els 10 catalans que estan embarcats a la flotilla i la resta de companys estan plenament determinats a intentar arribar a Gaza, no s'aturaran per més que hi hagi amenaces. L'única opció de frustrar aquesta acció humanitària és que per la via de la força l'estat d'Israel impedeixi que els vaixells puguin arribar a Gaza. En aquest sentit, també dir la decepció pel govern de Pedro Sánchez, en què després de les diferents trobades que hi ha hagut, l'última al Congrés, amb el propi Saif, amb tots els partits polítics de l'ampli espectre de les esquerres, es va comprometre a enviar aquest vaixell per intentar donar suport humanitari a la flotilla. També dir això que amb frustració que finalment sembla que està acatant les instruccions del govern d'Israel, igualment que havia fet Itàlia, que diu que no passarà pel límit delimitat per part del govern d'Israel i que en cap cas intervindrà
si és que hi ha un atac o un element frustrat per part del govern de les flotilles. Li volíem recordar també que qualsevol atac a un vaixell de bandera espanyola en aigües internacionals és un atac al propi territori espanyol, la jurisprudència així ho marca i que per tant hauria de ser el propi govern espanyol qui volgués defensar els propis ciutadans de nacionalitat catalana o espanyola i per tant fer impossible que es pogués assaltar qualsevol tipus de vaixell. I per altra banda també que si en el cas de l'estat espanyol com altres països han reconegut l'estat de Palestina, dir que si l'estat d'Israel frustrés el recorregut de la flotilla fins a Gaza estaria intervenint ja no en aigües internacionals sinó en pròpies aigües palestines i que per tant també seria una altra vulneració del dret internacional. També dir que la flotilla ha agafat un corredor que ja havia estat reconegut fa anys per les pròpies Nacions Unides, és el corredor que feia servir Open Arms i que per tant és això, que qualsevol vulneració, qualsevol atac d'Israel és una vulneració del dret internacional i en aquest sentit això, fer una mica aquesta crítica al govern espanyol en què d'alguna manera sembla que per una banda dir unes paraules però després a la pràctica amb fets no està demostrant que vulgui protegir o que vulgui fer que aquesta ajuda humanitària arribi a Gaza, perquè recordem que aquesta missió només es tracta d'això, es tracta que en un moment de genocidi amb més de 60.000 morts, amb escoles i hospitals destruïts, que pugui arribar aliments a la població de Gaza. Per tant, qualsevol atac a la flota és un pas més cap a l'extermini o cap al genocidi del poble palestí. Per acabar també dir això, que també criticar la velocitat en què Pedro Sánchez va donar suport a la proposta de Trump, també fer una mica d'anàlisi en aquest sentit, en què aquesta proposta que només ha estat pactada i consensuada amb Netanyahu no reconeix cap dels drets al poble palestí, ni tan sols el propi dret a decidir com ha de ser el seu territori, és a dir, és una proposta neocolonial en què des de fora s'imposa com ha de ser Gaza, que tampoc dona cap mena de seguretat poc que fa a la protecció a la seguretat de la població palestina o de Gaza. Planteja un govern tecnocràtic presidit per Trump i amb Tony Blair i en cap cas permet que ni que s'autogoverni ni que hi hagi qualsevol element de protecció pròpia per part de Palestina, sinó que les fronteres continuen sent per part de l'estat d'Israel i en aquest sentit això, dir que nosaltres i que també la senyora Flotilla està totalment en contra. Per acabar, i va fer una paraula a l'Anna, dir això, que nosaltres més enllà de la flotilla o més enllà de la manifestació d'aquest 4 sí que vam veure convenient que havíem de convocar una vaga general, cridar al conjunt de la classe treballadora a seguir aquesta vaga. Aquesta vaga es fa per dir prou, perquè hem estat durant mesos veient un genocidi televisat. No podem permetre que després de 60.000 morts, després dels atacs que hem vist, no passi res. Creiem que cal aturar-ho tot per aturar el genocidi a Palestina i en aquest sentit nosaltres hi estem compromesos i cridem al conjunt de la classe treballadora que segueixi aquesta vaga. Dic que aquesta vaga, per acabar, no només la convoquem la IAC i l'Intersindical CCC, sinó que ve acompanyada de tots els espais d'organitzacions i col·lectius que d'alguna manera ens hem estat organitzant aquests dies, tant per fer accions en cas que hi hagi un assalt a la flotilla, per convocar la vaga del 4 d'octubre i finalment perquè la vaga del 15 d'octubre sigui un èxit. Aquesta vaga del dia 15 és una resposta col·lectiva a la situació de genocidi que s'està perpetrant contra el poble palestí. Però com a treballadora sanitària vull posar l'aspecte en un tema molt concret, que és la destrucció deliberada del sistema sanitari de Gaza. Segons les dades més recents, ja hi ha més de 1.800 treballadors sanitaris assassinats. I això no és casual, perquè si maten els treballadors sanitaris és perquè estan atacant els hospitals i centres de salut. Dels 36 hospitals que hi havia a Gaza, només continua funcionant bé un, sobresaturat, i alguns pocs tenen alguna part oberta per atendre les emergències, però evidentment sense medicació, sense aparellatge, sense el més mínim, el més bàsic.
Per tant, és un atac planificat contra qui cuida, qui guareix la població, contra qui salva vides i contra el dret més bàsic a l'assistència mèdica. Per entendre l'abast d'aquestes 1.800 professionals assassinades, ho podem comparar aquí, per exemple, és com si assassinessin a tota la plantilla de l'Hospital Josep Trueta de Girona, que uns 1.800 treballadors, que en 2 anys els assassinessin a tots, o per exemple, el Joan 23 de Tarragona també té una plantilla similar, no? Aquesta és la magnitud de la tragèdia que Israel està perpetrant. I bé, volem recordar, donar ànims i suport a l'Edu, a la Masmi, a la Pilar, a l'Adrià, a tots els companys que formen part d'aquesta cadena internacional de solidaritat i resistència. El seu compromís és un reflex de la nostra responsabilitat col·lectiva i que no es pot callar de l'extermini i s'ha de defensar el dret a la vida i a la salut. Per això animem a tots els treballadors de la sanitat, de l'educació, de l'administració pública i de tot el món del treball a sortir el dia 15 d'octubre, a aturar-ho tot, sortim al carrer perquè quan maten un poble ens estan atacant a tots. Jo abans em preguntava, potser és una mica la pregunta, però en els centres educatius entenc que crideu a la vaga, a banda dels professionals, els estudiants hem de pensar en batxillerat, universitats, o abans em mirava, no sé si aquí també hi entra tercer i quart d'ESO? Sí, la convocatòria que nosaltres podem fer només s'emmarca en el món del treball, vull dir que la vaga general està convocada en l'àmbit de l'educació a tots els professionals de l'educació al lleure, és a dir, tots els treballadors de Catalunya. Però sí que és cert que en aquests espais on estem coordinats hi ha totes les organitzacions i sindicats d'estudiants i d'universitats que també, evidentment, donaran suport a aquesta vaga general. Per tant, sí, entenem que el dia 15 d'octubre estaran tots els instituts, totes les escoles, tot tancat, ja sigui perquè els seus professors, mestres, estiguin en vaga, ja sigui perquè a la secundària els professors o estudiants també estiguin convocant aquesta vaga. L'altre dia que hi va haver aquella aturada, aquell cas que havia convocat vostè, suposo que és diferent, això és una vaga general, hi ha una aturada, no? Sí que vam sortir una mica en contra perquè el departament no semblava que hagués d'estar d'acord amb una aturada educativa. No sabem encara si en dirà alguna cosa del departament. Què creieu que en aquest cas pot passar? Sí, potser la diferència més gran que hi ha hagut és que quan hi ha una aturada, com que no hi ha una vaga convocada, tu aprofites una mica l'espai que tu tens com de temps de descans o algun precedent que hi hagi hagut, com per exemple algunes aturades que s'han fet històricament en el món de l'educació, doncs perquè es pugui fer aquesta aturada, però en principi no està legalitzada formalment. La diferència amb ara és que nosaltres el 15 d'octubre sí que ja tenim aquesta vaga legalment convocada i que per tant el Departament d'Educació o qualsevol empresari o qualsevol persona de qualsevol empresa o lloc de treball no pot impedir el dret a la vaga de qualsevol treballador o treballadora. Per tant, que ningú no pateixi que aquest 15 d'octubre tothom, sigui del lloc de treball que sigui, està convocat i està totalment legalitzat perquè pugui fer aquesta vaga. Entenem que ho havíem de fer no una vaga per sector, sinó una vaga general, perquè enteníem que l'horror i la problemàtica que està passant a Gaza i a Palestina es mereixia una vaga general i que per tant aturar-ho tot, aturar tots els llocs de treball per aturar per una vegada aquests lleus i passi.